Seguirem parlant de les eines en mànecs. Això és un aixà. Això és un llegó. Hi ha una diferència. Això és per un tipus de treballs on la fulla no tinga que fer faenes gruixudes, grosses, ni per arrencar ni similar, perquè això és molt finet i és una manera de que sigui lleuger, de que talle, i ara ho veurem com es treballa en ell, i l'eficàcia d'això per certes coses és molt més eficaç que això, l'aixà. Viceversa, esta és molt eficaç per certes feines que en el llegó no es poden fer perquè no té tanta gruixa. La pala, esta és forta, gruixuda, i pots fer colp. Això serà més per, mireu, tallar grosses. Això el llegó no és el més apropiat, perquè mos se trencaria la fulla o s'esmossaria, deixaria de tallar. Tornem als ganxos. Els ganxos serà, quan la terra està molt forta, molt xafà i molt dura, per fer-li més guaret. Guaret vol dir profunditat del cavat. El ganxo era, per quan estava així, arrencar i cavar. La terra està en la manteca. Està ben femà, està de saoneta, i així ara fas el que vols en el ferrament. La terra sempre hi ha que pillar-la agraïda. En este cas, com el que volem era deixar-la preparar, pues la deixem preparada. Si ella està bona i tova, farem el cavat. El cavat és 2 palaetes per fer més guaret. 2 palaetes al mateix lloc. Ja ho veiem, Cavar. Entrecavar. Entrecavar vol dir que no necessitem molt de guaret perquè ja el tenim i fem el colpet de mitja palaeta. Això és entrecavar. Destorbem les brosses, fem una miqueta més de guaret. Veieu, no repeteix la pala. I quan la terra està molt bona, tornem a emprendre per no esmunyir el mànec i fem el rascat. El rascat és per damunt, com si afaitàrem. Deixar la terra al mateix lloc que està. Només estem afaitant la brossa i això és el llegó. Al tindre la fulla més fineta, és una feina que es fa millor en ell. Talla més. Bueno, doncs així tenim el que és el rasclet. Una altra de les feines que es fa en esta eina. Esta eina és poc pesada. Entonces el rasclet el que fa és que arrepleguem el ripiet, el que és el rasclet ja veieu. Aquest ripiet li molesta molt al llegó, perquè la fulla és molt sensible, s'esmossa i després no treballes bé ni talla el que toca. I el que dia mon pare, ripios en el bancal ni per poder-te torcar el cul. Això s'arreplega, es deixa montoneig i ja tenim la terra neteta i passem a la faena del llegó. Com ja tenim la terra neta, el llegó ara ja treballa perfecte. El llegó és per agarrar més presa de terra. Què vol dir això? Que condisca més el portar terra on tu vols. En aquest cas, que anem a fer un cavalló, el llegó és el més apropiat. Però té que estar la terra bona, sense ripio i ben triteta perquè el llegó faci el que toca. Un cavalló consisteix en arreplegar terra d'un costat i de l'altre per parts iguals i anar fent arrere, per poder separar taules per regar o per plantar damunt d'ell i que no mos s'augui la llavor que volem plantar. O sigui, quan no volem que mos se faci aullat
les llavors que volem plantar, al posar-ho damunt del cavalló, encara que ploga, l'aulla se'n va al fondo i no s'auguen les llavors. El fer el cavalló ja ho hem dit, agarrar terra per igual d'un costat que de l'altre i intentar fer-lo el més recte possible. Abans, quan el cavalló havia d'estar molt a vora camí o a un lloc on passara molta gent i no te se burlaren, tiraves una llença que era un cordell ben recte per fer-lo recte. Si no, el dien que no sabies treballar. Pues ja veieu, aquesta xeteta es diu xeteta de rascar blat, cosetes en minudència i molt controladetes. Al tindre la fulla xocoteta i el mànec curtet, el que fas és que te se queda a mà lliure i treballes el colpet en una xa, en una mà, i en l'altra, quan arribes a vora la planta, l'arrimes en aquesta manera i pots arrimar-te perfectament a d'ella sense fer-li ningú mal. Al tindre la xeteta xocoteta, ja veieu que és el arrimar-te sense fer-li mal a la planta i fent una feina ben feta. En el ferrament més gran no controles tant el colp ni la manera de... Perquè l'hortalissa, quan la plantes, el primer viatge vol que li dones una miqueta de terra a la soco. I este ferrament és molt apropiat per donar-li terra a la soco, per a el que estem dient. Una mà lliure i l'altra tens prou força per manejar-la.